El Black Friday ja és una tradició plenament consolidada al nostre país i és que els comerços han obert aquest diumenge per allargar els dies en què els articles de temporada estan rebaixats. Durant el matí de diumenge no hi ha hagut gaire afluència de clientela a les botigues i sembla que les vendes han anat millor per les grans empreses que no pas pel petit comerç. Durant la setmana estava una miqueta fluixa perquè la gent esperava, perquè clar, Apple no fa gaires descomptes durant l'any, però nosaltres hem pogut aprofitar i llavors ara en divendres, dissabte i diumenge hem fet uns percentatges de descompte que la gent ha pogut saber i han aprofitat molt, ha hagut molt d'impacte. Seguim les coses de manera diferent. Les grans superfícies el dissabte ja no van fer descomptes, nosaltres aquí al centre, la petita, de la botiga de proximitat ha fet descomptes i això fa que vegem els marges al final. Encara que durant la setmana s'ha parlat del Black Friday com un frau i molta gent dubta dels preus que s'apliquen, en general la ciutadania considera que és una bona oportunitat per comprar. Sí, la verdad que hemos aprovechado ya para empezar con las compras de Navidad, porque como además muchas tiendas están alargando el periodo de cambio, es súper práctico. Comprado en tiendas, la verdad que en cadenas, no en pequeños comercios, he comprado más en grandes comercios, bueno, en cadenas. Había mirado semanas anteriores los precios y lo he mirado este fin de semana y había descuento. El Black Friday és també el tret de sortida de la campanya de Nadal, ara que queda menys d'un mes per l'inici de les festes. Els comerciants esperen que en les pròximes setmanes les vendes augmentin.